Voldria fer una consulta sobre l'espai que hi ha al costat del camp de les zones poliesportives, justament al costat del camp de futbol, aquell espai que està utilitzant una entitat esportiva. Més que res que des de fora sembla donar la sensació d'un espai deixat, la seguretat que puguin tindre aquests obstacles en un espai a l'aire lliure, degradat i que no es faci malbé amb el temps. L'espai que de moment estan utilitzant a precari perquè és una cessió temporal de l'espai, se'l van adaptant, el requeriment és que el material sigui homologat i és el que ells van instal·lant.